deixat Eugeni d'Ors al cementiri de Vilafranca del Penedès. Allí va voler ser enterrat. El dia era clar, d'una nitidesa absoluta. El Penedès és una comarca bonica de Catalunya. Les muntanyes són suaus, d'una ondulació moderada. L'home s'hi sent amunt, senyor. On pot asseure's en els seus camins per gaudir de la dolçor dels paisatges. El pi, l'ametller, la vinya creixen amb precisió geomètrica.